La recerca de feina ha suposat la meitat de les consultes que ha rebut en l'últim any el Servei de Joventut del Consell Comarcal. Per respondre a les necessitats dels joves per trobar feina, el Consell Comarcal ha posat en marxa dues actuacions. La tercera edició del curs de formació i treball Job and Jobs i les càpsules per països. Dues propostes per a la recerca de feina que es faran aquesta primavera a la comarca. Les dificultats per accedir al món laboral i la possibilitat d'anar a treballar a l'estranger van centrar l'última trobada de la taula comarcal de joventut. També és una de les qüestions que més consultes generen al Servei de Joventut del Consell Comarcal. És precisament a partir d'aquestes consultes i de les qüestions que es presenten els joves del Servei de Joventut que es creen aquests projectes que us volem presentar. Aquest any 2013, des del Servei de Joventut s'han rebut 170 consultes, de les quals la meitat estan relacionades amb la recerca de feina, doncs de, sobretot d'Europa, de, per donar-hi resposta, el Servei de Joventut del Consell Comarcal ha creat el PAC Treball, que entre altres projectes ha permès posar en marxa el Job en Jobs, que aquest any arriba a la tercera edició. Ja s'ha obert el termini d'inscripcions per a aquest curs de formació i treball dirigit als estudiants d'entre 17 i 25 anys, que organitza el Servei de Joventut del Consell amb el suport de nou ajuntaments i que compta amb la col·laboració de la Generalitat de Catalunya i Europe Direct Girona. El tercer Job Jobs començarà el proper dilluns 14 d'abril i tindrà lloc fins al dijous 17 a l'Espai Jove Ideal d'Olot. Durant aquests quatre dies, el jove rebrà eines i recursos per a la recerca de feina i informació sobre programes, beques i ajuts per treballar o formar-se a Europa. Com a valor afegit, eh, hi ha una persona, un expert, una experta que eh, de manera individual eh, de, bueno, orientarà els joves doncs, una mica doncs, a, a, trobar el seu camí eh, tant professional com formatiu. Les inscripcions pel tercer Job en Job ja es poden fer als ajuntaments que tenen tècnic compartit de joventut. Castellfollit de la Roca, Les Preses, Sant Feliu de Pallarols, Sant Jaume de Llierca, Santa Pau, Ridaura, la Vall d'en Bas i la Vall de Vianya. Els joves d'aquests municipis reben aquests dies a casa seva un díptic informatiu sobre el curs amb la fitxa d'inscripció que han de fer arribar degudament omplerta al seu ajuntament. A la resta de municipis inclòs Olot, la documentació es pot descarregar al web garroxajova.cat. En aquests casos, la sol·licitud s'ha de fer arribar al Servei de Joventut del Consell Comarcal. La inscripció té un cost de 20 euros. Un altre dels projectes que impulsa el Servei de Joventut són les càpsules per països, converses de tu a tu entre joves que han fet estada a l'estranger i altres que volen seguir el seu exemple. Pensem que el valor d'aprofitar l'experiència d'aquesta gent és que ells en primera persona poden explicar en què s'han trobat, no? com han hagut de fer per arribar al país, els tràmits que ha aconseguit, problemàtiques que s'hagin pogut trobar. I per altra banda, els joves que estiguin intentats a marxar a estudiar o treballar a l'estranger poden resoldre doncs, també molts de dubtes. La primera de les càpsules per països tindrà lloc l'11 d'abril a l'Espai Jove Ideal d'Olot i tractarà sobre el Regne Unit. La segona, el 25 d'abril, a l'Espai Jove de la Vall de Vienya i es fixarà en els països de fora de la Unió Europea, mentre que Alemanya serà el tema al voltant del qual girarà l'última sessió programada pel 16 de maig a l'Espai Jove de les Preses. No cal inscripció prèvia. Molts dels projectes de joventut que es programen a la Garrotxa són debatuts primer a la taula jove comarcal abans de veure la llum. La taula està participada per joves representants de diferents col·lectius de la comarca. Un exemple són els joves de la Vall de Vianya. Els tècnics de joventut del Consell Comarcal són el nexe d'unió entre la feina que aquests joves fan al municipi i al mateix temps a la Garrotxa. Una de les activitats que es realitza des del Consell són les brigades d'estiu, una iniciativa de voluntariat on els joves col·laboren amb el poble. Per a molts, aquesta és la primera experiència de col·laboració municipal. Després, molts d'ells Després d'aprovar-ho, de es mantenen com a membres dels Joves de la Vall de Vianya per seguir ajudant el poble. Fa uns quants anys, uns joves de Vianya es van reunir i van fer un grup. I arran de les brigades d'estiu, ens hem anat afegint joves. I són d'entre 14 i 25 anys, més o menys, i bueno, som uns 20, i som tots d'aquí Vianya. Els joves de Vianya participen en activitats que organitzen directament nosaltres, una és Els Vianyangs del món, que és una exposició de fotografies de l'estiu. També col·laborem amb activitats del municipi, que una seria la Fira del Farro, i una altra a la Festa Major, on hi ha activitats per als infants. I per últim també participem en projectes comarcals, que un seria les brigades, i hi ha dos representants a la taula jove comarcal que es decideixen activitats d'interès de la comarca.